Premi Narieda de redacció infantil per les nenes i nens, alumnes de l'ESER Narieda, Coll de Nargó, Peramola i Organyà. Del cicle inicial als més petits de primer i segon curs, el tercer premi ha estat per l'obra El món màgic, l'autor Marc París Rivera, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. El segon premi, l'obra guanyadora, ha estat Nargònit Placònitus, de Guiu Pujol Morato, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. El primer premi, el guanyador que avui sí pot ser avui amb nosaltres, ha estat per l'obra El poble de Sant Martí. Ell és Genís Espar Vilalta, de l'Escola Miret i Sans d'Organyà. Lliura el diploma i el premi la regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Organyà, la senyora Maite Argerich. Ara te'l donarà aquesta senyora. Mira, així. Si us poseu al mig, així es podrà... Així, perfecte. Cicle mitjà, tercer i quart curs. El tercer premi ha estat per l'obra El robatori de les homilies d'Organyà, d'Arsenda Codina Codina, de l'Escola Sant Miquel de Peramola. El segon premi ha estat per la turpa Rita García Capdevila, de Sant Climent de Coll de Nargó. I el primer premi per l'obra La trobada del Bruc a Narieda, de Carla Roc Puigpinós, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. Lliura els diplomes al regidor de Cultura de l'Ajuntament de Peramola, el senyor Jesús Bach Marquès. Poseu-vos aquí al mig, que així es podran fer bé una foto. Primera, segona i tercera. Això. Si us poseu cap al mig, així sortireu ben guapes. Així, molt bé. Gràcies. Anem al cicle superior, cinquè i sisè curs. El tercer premi ha estat per l'obra Les tres germanes. La guanyadora, Judit Ros Gimó, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. El segon premi ha estat per Les muntanyes no són el que semblen, de Pep Capdevila Capel, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. I el primer premi ha estat per Les aventures del Jan, de Caral Solà Soca, de l'Escola Sant Climent de Coll de Nargó. Lliura els diplomes l'il·lustríssim alcalde de Coll de Nargó i primer vicepresident del Consell Comarcal de l'Alt Urgell, el senyor Martí Riera. Poseu-vos així cap al mig, que així us farà... Així, perfecte, gràcies. La Judit i la Queralt.